Dimarts 30 d'agost. Laudes. Obrim els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lluança. Antífona. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Salm 65. Que Déu s'apiadi de nosaltres i ens beneixi, que ens faci veure la claror de la seva mirada. La terra coneixerà els vostres designis i tots els pobles veuran la salvació. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Que us lloin les nacions, Déu nostre, que us lloin tots els pobles alhora. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Que s'alegrin els pobles i criden de goig. Vos regiu el món amb justícia, regiu les nacions amb rectitud i guieu els pobles de la terra. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Que us lloin les nacions, Déu nostre, que us lloin tots els pobles alhora. Veniu, adorem el Senyor de l'univers. La terra ha donat el seu fruit, el Senyor, el nostre Déu, ens beneeix. Que Déu ens beneeixi i el beneirim d'un cap a l'altre de la terra. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, adorem Déu, el Senyor de l'univers. Himne. O Creador etern de la llum, tot llum dia vos mateix, que de cap nit no aneu seguit, llum per natura perenal. I empal·lidint la nit cedeix a la vinguda del nou jorn, batent la llum de tants estels brilla l'estrella del matí, i ens aixequem contents del llit i tot cantant us agraïm que el sol, duent de nou el jorn, hagi vençut la cega nit. Ara us preguem que de la carn el gust no ens entri amb blancs plaers, ni nostra ment cedeixi als folls enganys del món, o Sant Senyor. Que dir aduts no ens barallem, ni el ventre inciti a tas golut, la fam no privi el bon treball, ni regni el luxe indecorós. Ens amb cor ferm sòbriament romanem castos en el cos, amb esperit fidel duguem tot aquest dia per al Crist. Ten-nos-ho, Pare pietós, i vos el Fill al Pare igual, que amb l'Esperit Sant defensor regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. Envieu-me, Senyor, la llum i la veritat. Salm 42. Feu-me justícia. Defenseu la meva causa contra la gent que no estima. Allibereu-me, Déu meu, d'aquests homes perversos i traïdors. Déu meu, la muralla que em salva sou vos, perquè m'abandoneu, perquè he d'anar de dol per tot arreu, seguit de prop per l'enemic. Envieu-me la llum i la veritat, que elles em guiïn, que em duguin a la muntanya sagrada, al lloc on residiu, i m'acostaré a l'altar de Déu, a Déu, que és la meva alegria. Ho celebraré i ho jugaré amb la cítara, Senyor, Déu meu, perquè aquesta tristor ànima meva, perquè aquest torbament. Espera en Déu i el tornaré a lloar, Salvador meu i Déu meu. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Envieu-me, Senyor, la llum i la veritat. Antífona segona. Veniu a salvar-nos, Senyor, tots els dies de la nostra vida. Càntic. Jo pensava, a la meitat de la vida me n'he d'anar. Em veig a les portes del país dels morts, privat dels anys que em quedaven. Pensava, no veuré més el Senyor en aquesta vida, no contemplaré ningú més dels habitants del món. S'aporta lluny de mi la meva cabana, com una tenda de pastors. Ell enrotlla com un teixidor la meva vida i entalla l'òrdit. Del matí a la nit em turmenten, crido fins l'endemà. Trossegen meus ossos com un lleó. Del matí a la nit em turmenten. Xerrotejant com l'oreneta, arrupant com els coloms, es consumeixen els meus ulls mirant al cel. Heu deturat la meva vida, de caure la fosa de l'amor, perquè llenceu rere vostra tots els meus pecats. L'amor no us donaria gràcies,
no us lloaria a la terra dels morts. Els que s'enfonsen no esperen la vostra fidelitat. Els vius són els que us donen gràcies, com jo ho faig avui. Els pares fan conèixer als seus fills la vostra fidelitat. Senyor, veniu a salvar-nos i farem ressonar les arpes tots els dies de la nostra vida al temple del Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Veniu a salvar-nos, Senyor, tots els dies de la nostra vida. Antífona tercera. Sou digne de lloança, Déu meu, a Sió. Salm 64. Sou digne de lloança, Déu meu, a Sió. Sou dignes que us complim les promeses, les prometences, vos que escolteu les pregàries. A vos presenten els homes les seves culpes, quan les nostres faltes ens aclaparen, vos ens les perdoneu. Feliços el que vos escolliu per entrar a viure als vostres atris. Ens deixaríem els béns de casa vostra, dels dons sagrats del vostre temple. Déu, Salvador nostre, vos ens responeu amb prodigis de bondat. Sou l'esperança de tots els continents i de les illes llunyanes. Amb la vostra força planteu les muntanyes, cenyit com un valent. Vos apaivagueu el bramul de la mar, el bramur de les onades i els avalots dels pobles. Els habitants de la terra s'esglaien en veure els vostres prodigis. Les portes de l'aurora i del crepuscle s'omplen de goig. Velleu per la terra i la regueu, l'enriquiu a mans plenes. El rierol de Déu desborda d'aigua, preparant els sembrats. Fecundeu la terra, amarant els seus solcs, aplanant els terrossos, ablanint-la amb els xàfecs i beneiu el que hi germina. Coroneu l'anyada amb l'abundor que cau del cel, la fertilitat regalima de la vostra carrossa. Aclama joiós l'herbei de l'estepa, s'engalanen els turons. Les plades es vesteixen de ramats, les valls cobertes de plat. Aclamen joioses i canten. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. Sou digne de lloança, Déu meu, a Sió. Lectura breu. A vosaltres, germans, que no viviu la foscor, el dia del Senyor no us podrà sorprendre com un lladre, ja que tots sou fills de la llum i del dia. No som pas de la nit ni de la foscor. Responsori breu. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Encara no és de dia, ja vinc a implorar-vos, confio en la vostra paraula. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Escolteu el meu clam, Senyor, confio en la vostra paraula. Càntic de Zacaries, antífona. Salveu-nos, Senyor, de les mans dels que ens volen mal. Càntic. Beneit sigui el Senyor, Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós de la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans del qui ens en volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà al nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè n'aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Farà saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els que viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona.
Salveu-nos, Senyor, de les mans dels que ens volen mal. Pregàries. Venim al nostre Salvador, que amb la seva resurrecció va dissipar les tenebres del món, i diguem-li amb humilitat: manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Jesús, Senyor nostre, amb aquesta pregària matutina celebrem la vostra resurrecció, que l'esperança de veure-us gloriosa ens brigui viva tot el dia. Manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Accepteu, Senyor, el nostre desig i els nostres propòsits com a primícies d'aquesta jornada que comença. Manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Feus que avui progressem en el vostre amor, perquè tot redundi en bé nostre i de tots els germans. Manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Que resplendeixi, Senyor, la nostra llum davant els homes, perquè en veure el bé que obrem glorifica el Pare. Manteniu-nos, Senyor, en el bon camí. Aquí es poden fer altres intencions personals. Tot complint el precepte del Senyor, diguem ara tots junts: Pare nostre, que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Senyor Jesucrist, llum veritable, que ensenyeu a tots els homes el camí de la salvació, concediu-nos la gràcia de preparar per a vos els camins de la justícia i de la pau. Vos, que viviu i regneu amb Déu, Pare, en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Et desitjo una molt bona jornada.